Jo penso que el dret a decidir o el fet que es pugui fer una consulta és una qüestió molt transversal a la societat catalana i que té un gran consens. En aquella primera taula i en aquell primer Consell de la Transició, allí estava molta gent, és molt ampli. És a dir, allí hi ha sindicats, a part de, per exemple, l'ANC o l'AMI no és tan àmplia perquè hi ha molts ajuntaments que, tot i que donen recolzament al dret a decidir, però no formen part de l'AMI, de l'Associació de Municipis per la Independència, o, per exemple, ara no han signat la declaració que està fent córrer l'AMI, no? Per què? Perquè el tema de la independència agrupa a un sector i, en canvi, el tema del dret a decidir, la qüestió del dret a decidir de poder votar és molt més ampli i molt més transversal. Clar, això és important tenir-ho en compte i no oblidar-ho. No oblidar-ho i no intentar saltar-se pantalles, perquè si volem, si ens pensem o identifiquem dret a decidir amb independència, ens estarem equivocant com a societat, perquè estem fent el procés més petit i estem expulsant gent del procés. I nosaltres el que ens interessa com a societat madura, democràtica, pacifista, i que volem continuar, per sobre de tot, mantenint la convivència, que és un tresor. El que ens interessa és fer aquest procés el més democràtic possible i el més ampli, que inclús jo un dels empenyos i la meva il·lusió és que partits que es consideren unionistes, com Ciudadanos o com el PP, arribessin a donar recolzament a que es fes el referèndum com a demòcrates. Per tant, és lògic, amb aquesta lògica, que molts ajuntaments que estan governats per tot tipus de forces que també donessin suport. I a més, per mi també era important una manifestació que el municipalisme també donava suport, que no era una cosa només de la Generalitat o del govern de la Generalitat. Això era important perquè, com que hi ha hagut molta manipulació per part de Convergència i del MAS, de tot aquest procés, per mi tot el que sigui enxamplar i dir, el procés no ets tu, president Mas, dos, Catalunya no és CiU, el que deien els nostres joves, Catalunya és not CiU, Catalunya és not CiU, Catalunya és not Convergència, és not Mas, Catalunya és molt més àmplia, molt més diversa, el catalanisme popular té unes arrels i una tradició que ve inclús de les lluites de l'esquerra, de les lluites obreres. El PSUC va estar sempre en el catalanisme popular. Per tant, a mi m'agrada que aquest procés sigui el més transversal possible, no que se l'apropiï. I, per tant, en aquest sentit, m'ha agradar molt perquè hi havia ajuntaments de tot tipus de composició, no només governats per Convergència i Unió. Estava el Prat, per exemple, on governem nosaltres des de fa molt de temps, on hi ha el TEGE, o havia ajuntaments socialistes. Per tant, a mi em va semblar interessant i tant de bo haguéssim pogut tots, perquè és el municipalisme el que també està implicat en aquest procés.